Aquest migdia s'ha celebrat a l'Ajuntament, en aquesta mateixa sala de plens, la tradicional recepció amb motiu de la festivitat del Sant Patró de la Policia. Enguany, la Diada de Sant Miquel ha coincidit amb la jornada de vaga general i per aquest motiu s'ha hagut d'ajornar dos dies. L'acte ha estat presidit per l'alcalde Joaquim Balsera, qui ha agraït l'esforç suplementari que fan els cossos de policia que treballen a la ciutat per fer de Gavà un lloc cada cop més segur. Integrants de tots els cossos i forces de seguretat de l'Estat que operen a la ciutat de Gavà han estat presents en l'acte institucional que ha servit per commemorar la festivitat de la policia local de Gavà. L'acte ha estat presidit per l'alcalde de la ciutat i el cap de policia local, Manel Calero. Hem de treballar de manera pròxima, de tu a tu amb les associacions de veïns i comerciants, amb el ciutadà, dintre dels centres educatius, en estreta comunicació amb la resta de serveis de l'Ajuntament o de qualsevol altra administració, amb policies propers i un sistema de treball àgil que busqui solucions i pugui crear propostes. L'alcalde de Gavà, per la seva banda, ha demanat als policies locals que siguin els garants dels valors democràtics i de convivència a la ciutat, tot tenint en compte la dificultat que tot això comporta. Vosaltres esteu en contacte amb els ciutadans, sou la primera de les imatges de l'autoritat, sou persones que treballeu, que viviu la ciutat en aquesta, amb aquesta intensitat. I per tant és important que aquests valors que tots plegats com a societat moderna, com a societat que aspirem a ser cohesionada, siguin transmesos d'una manera eficaç, evidentment, per tots vosaltres. L'acte ha servit també per reconèixer integrants del cos de policia de Gavà que han destacat aquest any per diferents motius operatius o de caire humanitari.